Aquesta és la quarta que fem. Les havíem fet en col·legis i la veritat és que el que hem comprovat avui i el que ens diuen els participants, sobretot les associacions de veïns, que sense elles no sortiria aquesta festa del civisme, doncs ens diuen que el lloc és un lloc ideal, és un lloc obert, és un lloc on la gent es troba amb més llibertat que no en el col·legi tancat i segurament que doncs, ens tindrem que replantejar el tema de, en un futur, si continuem fent les festes de civisme, fer-les en llocs molt semblants a aquest. Crec que ja hem arribat al ple, per dir-ho d'una forma, de gent. Molta participació, molts nens, que és el que interessa, que aprenguin el tema del civisme, de que el mobiliari urbà, l'espai públic és un espai de tot, que el paguem tots i que costa diners a tots, als seus pares i als pares dels seus amics.